al meu canal, com m'agrada que em seguiu a tots els meus reportatges. Avui em trobo a l'Alt Empordà, em trobo a l'Escala i vaig a un restaurant i ja veieu vistes al seu port, al port de l'Escala, que m'han dit que faran una videoà que ens hi deparem els dits. Què tal? Feliç dissabte a tots i a totes. Avui he vingut a l'Escala, a l'Alt Empordà, i us vinc a ensenyar aquest restaurant que tinc darrere meu, que és el Mos, el restaurant Mos de l'Escala, i que es troba just davant del port de l'Escala, o sigui, a primera línia del port. És un restaurant ideal per venir amb els amics, amb la família. Tenen diferents tapes mediterrànies i llatinoamericanes. Ja ho veureu que me'n posaran algun ceviche, alguns nachos que m'han dit, que no us els podeu perdre. Ara us aniré explicant, però sobretot estic contenta perquè té unes vistes, és que mireu quines vistes té, més heavies de tota l'Escala i de tot el port. El restaurant Mos, perquè vas al Google Maps, la lia una mica, es troba situat al costat de l'escola de submarinisme, perquè ho sabíeu, si no m'ho pregunteu quan hi aneu. És un restaurant que us explico una mica, és ideal per també per venir els vegetarians i els vegans, i tots aquells que també tingueu gossets, podeu venir perquè és dog friendly. És un lloc ideal doncs, per venir a l'hora de dinar i tenir aquestes supervistes de la Costa Brava, i també per venir a sopar. A sopar quan venen els temps doncs, d'ara Setmana Santa i els temps d'estiu, fan música en viu. Com podeu veure, aquest restaurant té una terrassa exterior i una terrassa coberta. Però jo avui, amb aquest solazo que fa, menjaré aquí fora amb les vistes de l'Escala. Dir-vos també que és un restaurant que té una gran selecció de vins, de denominacions d'orígens de tot el país, i que tots els plats els fan ells al moment. Foodlovers, comencem amb aquestes vistes i amb aquests plats que m'acaben de portar aquí al restaurant Mos. Comencem amb aquest ceviche. Jo us he dit que és un restaurant que té producte mediterrani, però també té cosetes llatinoamericanes molt i molt bones, i aquest plat de ceviche té un pintón impressionant. I ara m'acaben de portar els nachos, nachos del Mos. Ja sabem que els nachos venen de Mèxic, però són amb toc de Mos, i m'han dit que són un dels plats estrelles del restaurant. I aquí, Foodlovers, un altre d'aquests plats. Això és una burrata rebossada, que no l'havia vist mai, pintón, amb gelat de tomata i tomates confitades. I per als amants de la tonyina, aquí tenim el tartar de tonyina amb la base de guacamole. El restaurant Mos és un restaurant que podem trobar diferents tipus de plats. Heu vist els primers que eren més per picar, més per compartir, més llatinoamericans. I aquí tenim, per als amants del peix, tenim un plat que és el rap, aquest peix, per aquells amants del peix. Cap aquí al Mos a menjar rap. I més plats, ja us he dit que és molt versàtil. Aquí tenim el caneló per als amants dels canelons, caneló de pollastre amb foie i trufa. Aquí, amb aquestes supervistes que tenim de l'Escala a l'Alt Empordà. I per acabar allà, per rematar aquest festival de dinar que estem menjant molt i molt bé, el dia s'ha posat una mica lleig, però els plats són espectaculars. I aquí tenim aquesta fideuà. Quina pintassa, aquesta fideuà d'aquí al Mos. Bueno, tots els plats són boníssims i això no serà menys. Mireu, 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 mireu amb aquestes vistes del port. Aquest és l'equip del restaurant Mos, que són moltíssims, van sortir per tots costats, venim a fer-vos una foto, i aquests són totes les persones que fan possible que el restaurant Mos sigui tan i tan bo. És una pregunta, havíeu vist mai pebre en un postres? Raül, què tenim aquí? Mira, aquí tenim unes maduixes flambejades amb licor de taronja, una mica de mantega, sí? I afegim... gelat de vainilla, i afegim una miqueta de pebre. De pebre. Resultat final. Ja he sortit del restaurant Mos, quin gran descobriment. I una cosa que em fa molt feliç també és que ara quan estava aquí dinant, molta gent me deia, ostres, t'has fet molt bé d'anar-hi perquè és un lloc molt top. Doncs sí, és un lloc molt top, us ho dic, m'agrada moltíssim. És un lloc ideal doncs, perquè vingueu aquesta Setmana Santa, aquest estiu, per compartir diferents plats, per venir amb la família, amb els amics, per gaudir d'aquestes vistes fantàstiques de l'Escala. I us recomano que això sigui una parada
agrada, obligatòria. I si t'ha agradat el reportatge, polze cap amunt, no oblideu en seguir-me al meu canal de YouTube, en subscriure-us, en seguir-me a la Foodlovers, l'Instagram, i en entrar en el meu perfil, en la meva web, www.lafoodlovers.com, on trobareu moltíssims reportatges i descobriments. Nosaltres ens veiem al pròxim vídeo.